Essent regidor de Memòria Històrica i Democràtica, finalment també vam estar molt pendent de totes les exhumacions que es feren en Bétera, que van ser traslladades a l'Ajuntament de Carlet, i també recordar que a Carlet ja en la primera legislatura demòcrata, que va ser el PSOE, diríem, el que guanyà, i va ser Octavio Balaguer Lerchundi, l'alcalde en aquest moment, va ser enderrocat el monument que hi havia davant de l'església, en la plaça que en aquella època es deia dels Sants Màrtirs i avui en dia es diu del Convent, i aquest monument que tenia el nom de tots els caiguts per part feixista va ser enderrocat totalment, i n'hi havia una referència també a l'Ajuntament que va ser també eliminada, i allí el que se va fer és posar una memòria, un memorial a tots els caiguts. I aleshores ja des d'aquest moment s'eliminar, diríem, aquestes referències que hi havia a la Guerra Civil, i de certa manera va democratitzar tota aquesta cosa. També he de dir que també s'han fet allí certes especulacions de caràcter arqueològic que es feren per a veure si hi havia algun enterrat de l'època esta, i es va veure que a Carlet no hi havia res, i realment dirien que s'arriba a aquesta normalització, podem dir, del tema dels morts per la guerra i els afusellats també per la guerra. En Paterna continua tot el tema de l'exhumació, i per tant ahí estem pendents de que pugui haver-hi qualsevol tipus d'identificació que tinga que veure en Carlet. Farem una campanya per a mirar i eliminar sobretot el jou i les fletxes que hi havia en algunes cases que eren de protecció civil i que tenien, sí. Entonces farem ahí una campanya per a poder eliminar, però n'hi havia alguns impediments de caràcter legal per a llevar-les totes. No obstant això, se van llevar moltes, però pot ser, jo no diria que no, que en quedarà alguna per ahí solta encara de plaquetes d'estes.